Canal Català Osona ja té 100.000 espectadors habituals. N'ha guanyat 5.000 respecte a l'any passat. Així es desprèn de l'estudi que ha realitzat l'empresa Informació Tècnica i Científica durant aquest mes de març. Segons l'estudi, Canal Català Osona té un 7% de share i 7 de cada 10 televisors de la comarca la tenen sintonitzada. Aquests bons resultats són el fruit de 20 anys de constància, esforç i dedicació en una programació de proximitat i qualitat. Tenir 100.000 telespectadors habituals és el resultat de 20 anys d'història, des del 1988 oferint la informació més propera per la gent d'Osona, perquè se sentin identificats i escoltats. Per exemple, amb el nou programa de Canal Català, Tu denuncies, informats amb el Redacció Osona i el Redacció Catalunya, entretinguts amb el Calaix de Sastre, el Repàs, la Ronda o Pericos Online, i oberts a totes les opinions amb el Catalunya Opina. Canal Català Osona no ha deixat mai d'emetre directes tan importants per la comarca com el Mercat del Ram, les cavalgades de Reis o el Mercat Medieval, entre d'altres. En aquest últim estudi, gairebé un 60% de la població enquestada que coneix l'emissora ha contestat que veu Canal Català Osona igual que l'any passat i un 25% que la veuen més que abans. Gràcies a la fidelitat d'aquests 100.000 telespectadors habituals, continuem treballant amb il·lusió, entusiasme i esforç per seguir oferint-vos una televisió de qualitat i proximitat. Només podem dir-vos una cosa: gràcies per escollir-nos. Hi ha coses a la vida que, encara que no vulguis, van en parella. La teoria i la pràctica. Tom i Jerry. El tractor i el pagès. La sal i el pebre, la vida i la mort, Romeu i Julieta, el govern i la crisi, l'on i l'off, el sol i la lluna, tu i Canal Català.